Atenció, atenció que comencem la lliçó amb els signes de puntuació. El punt final, pausa llarga i s'ha acabat. La coma, una pausa breu per separar els dos punts abans d'una numeració. I el guió pels diàlegs amb emoció. Puntuar és la clau. Puntuar és la clau. Els signes de puntuació serveixen per marcar les pauses i les diferents entonacions d'una oració o d'un text. Són fonamentals per comprendre els missatges escrits i ens faciliten la lectura. El punt marca una pausa llarga al final d'una oració. N'hi ha de 3 tipus. Punt i seguit separa oracions que parlen de la mateixa idea i que formen un paràgraf. Punt i a part separa 2 paràgrafs, cada paràgraf tracta idees diferents. Punt final indica el final d'un text. La coma marca pauses breus i serveix per separar les paraules en una enumeració, introduir un aclariment o una explicació, separar de la resta de l'oració el nom d'una persona a qui se li diu alguna cosa. Els 2 punts es fan servir abans d'una enumeració, abans de reproduir les paraules exactes d'algú, que s'escriuen entre cometes. El guió es fa servir per introduir els diàlegs dels personatges en un text, marcar les intervencions del narrador enmig d'un diàleg. Atenció, atenció, comença l'explicació. Són els signes de puntuació. El punt final, una pausa ben llarga. La coma és una pausa més curta. Els 2 punts anuncien una llista, o potser el que diu un artista. Amb el guió els diàlegs escrivim. Llegint històries aprenem i fluïm. Puntuar és la clau, sense parar, per comprendre i per gaudir. No cal patir. I fins aquí la pinta